Amparico Pastor va néixer a la Seu d'Urgell, però als 10 anys va arribar a Barcelona per estudiar. El 1976 va migrar als Estats Units i quan va tornar es va instal·lar al Born i a finals dels 90 al Poblenou. El gener del 99 tot el barri estava ple de llençols a les finestres que posava se vende, se alquila. En un mes van desaparèixer molts llençols, per tant, alguna cosa va passar. Doncs en aquest mes jo vaig trobar aquest espai. I a partir del 99, finals d'any, ja em vaig instal·lar aquí. Va escollir el Poblenou perquè necessitava un local espaiós per treballar. Ara, però, assegura que no va trigar a descobrir un barri que no el deixa de sorprendre. El que em va sorprendre d'aquest barri és que, tot i ser un barri industrial i molt actiu, era un barri molt agradable, inclús els caps de setmana. La consciència de barri, que naturalment té el cor a la Rambla i a Pere IV, però arriba fins aquí, aquestes irradiacions arriben fins a aquest límit del carrer Marina. I en part és un barri vivíssim, perquè té una associació de veïns potentíssima. És l'autor de les il·lustracions de Quadern de viatge del Poblenou, una guia que recollirà, entre d'altres, els aspectes històrics del barri. Seran quasi 90 pàgines d'aquesta guia de Poblenou, que és en gran part el que m'ha forçat a sortir una mica al carrer, a mirar també la documentació i aprendre més coses sobre aquest barri. És a dir, que el recorregut és més històric i si després no canviem tot, em sembla que el recorregut començarà per aquí i acabarà amb Pere IV. El que el continua sorprenent del Poblenou és la convivència dels edificis nous i els antics.